Bé, una fira que com cada any, ja des de l'any passat, incideix plenament també en la part comercial i en la part industrial. M'acompanyen aquí a la taula tant la regidora de Medi Ambient com de Promoció Econòmica, perquè efectivament el que és important pel que fa referència al medi ambient és aquesta transversalitat. I també hem volgut convidar a una de les empreses de Tàrrega que a més impulsa tot el que és venda i lloguer de vehicles elèctrics amb un món més ampli que també ens explicaran, que és el senyor Jesús de l'empresa Cosbar i l'Andreu Cots, que també de la mateixa empresa. Bé, doncs, destacarem les moltes activitats. Creiem que aquest és un fet que cada cop anirem més cap aquí. És a dir, les alternatives als consums d'energia que tenim actualment, cada dia s'ha produït més aquest fet. Llavors tots estem mirant, a part del tema ambiental, també el tema econòmic. Jo crec que en aquest moment en què tot el que és combustibles fòssils, el gas, se'ns està pujant d'una forma desorbitada, les empreses també tenen en compte aquests costos i fins ara moltes alternatives no es tenien en compte perquè realment els costos eren més alts que no pas el fet de poder amortitzar. En aquest moment molta empresa ja està invertint pensant realment que aquesta inversió és una inversió de futur en la qual les seves empreses també tenen un benefici. Bancs el mateix pressupost que l'any passat, ocupa una superfície d'uns 3.000 metres quadrats. Com ha dit molt bé la senyora alcaldessa, hi ha una carpa a la plaça de les Nacions, tot l'espai mercat, i aquest any també s'agafa uns 1.000 metres quadrats de l'espai Fascina, que ens ho explicarà després el gerent de Cosworth, que és on s'hi posen els vehicles elèctrics i també els carregadors elèctrics. Llavors tenim una 60ena d'expositors d'energies renovables, vehicle elèctric, alimentació ecològica i saludable, mobiliari ecològic, tèxtil i complements, cosmètica natural, animals exòtics, jardineria, bioconstrucció. Tot això l'Ajuntament de Tàrrega hi vol donar suport perquè pensem que les empreses i que les persones també cada vegada es consciencien més de la importància que té de conservar el medi i de tenir un règim de vida sostenible.